Bé, i per acabar, us fem un ball de cascavells, que era el ball de cascavells de Porreig. El senyor Pere Feliu, a principis del segle XX, també va recollir el tenia anotat, el Joan Tomàs, va recollir una sèrie de balls de cascavells d'aquest del Baix Berguedà, que coneixem més tots nosaltres, el de l'Ametlla de Merola, però em va recollir a Porreig, em va recollir a Gironella i em va recollir a Casserres. En aquests moments a Casserres el ballen, però no el ballen la música aquesta que va recollir el senyor Feliu, sinó que ballen la música que els van portar els de Viver i Serrateix, que també es balla el ball de cascavells a Viver i Serrateix. Nosaltres, en tot cas, toquem tal com ho va recollir el senyor Pere Feliu, que sembla que era el 1905, amb un article que va publicar en el butlletí del Centre Excursionista de Catalunya, aquest ball de cascavells. En tot cas, doncs, bé, no estaria malament que en algun moment doncs, hi hagués una colla aquí Porreig que torni a sortir per Pasqua, no? Per Caramella a ballar-lo. I més no nosaltres, ara el tornem a... El tornem, el quedem abans. El passem de la partitura altre cop a l'atmosfera. Mm-hmm.